Llavors, a la comarca del Gironès, la biomassa forestal disponible són més de 26.500 tones d'any, això sempre parlant amb tones seques, tones al 30% d'humitat. Llavors també vam estar estudiant de totes les zones quin és el residu o quin és el subproducte de la indústria de primera transformació, que també té un potencial important per biomassa. Llavors analitzàvem els triturables, i en el cas del Gironès, l'Anoia i el Montnegre són els que teníem en compte, ja que són els que es poden utilitzar en tots els tipus de calderes. En aquest cas doncs, eren de gairebé 29.000 tones, i llavors entre sumant-li les serradures i l'escorça, més de 55.000 tones any. Llavors també vam estar estudiant el que són residus d'esporga dels cultius llenyosos, dels cultius agrícoles, tant el que és fruita dolça, fruit secs, olivera i vinya. Aquí el Gironès era poc important, només eren de 1.000 tones any. Llavors, si tenim en compte la demanda potencial de biomassa que hi havia a la zona, és a dir, primer estudiem què és l'energia que necessiten i ho convertim en quanta biomassa representaria, ens trobem que estem davant d'unes 32.000 tones any. Per tant, en resum, això vol dir que la biomassa forestal primària, la que traiem directament del bosc, podria satisfer el 82,5% de la demanda. Llavors, si sumem els altres tipus de biomassa que us comentava, llavors podríem cobrir el 100%. La comarca de l'Anoia. Aquí la biomassa forestal disponible supera les 31.000 tones any, de subproducte d'indústria més de 58.000 tones any, i residus d'esporga, aquí com que el sector de la vinya és important, doncs arribem gairebé a les 5.000 tones any. Si això ho comparem amb el que és la demanda potencial que tindríem d'aquests sectors analitzats, ens trobem que la biomassa forestal primària podria satisfer doncs, el 100% d'aquesta demanda. A l'àrea de Montnegre Corredor, ho resumeixo molt perquè no es faci pesat, és dir que la biomassa forestal primària, que en aquest cas tindria més de 23.000 tones d'any, podria satisfer el 44% de la demanda. Aquí estem en una zona doncs, en què, sobretot els establiments de serveis, doncs, evidentment és una zona on hi ha molta quantitat i llavors doncs, la demanda és elevada. Llavors, si suméssim els altres tipus de biomassa, cobriríem el 86% de la demanda. A la comarca del Solsonès i a les dues properes, el que és la Noguera i la Ribera del Priorat, aquí la diferència amb els anteriors és que en comptes d'estudiar els equipaments de serveis, el que es va fer és estudiar la indústria, les indústries que tenen un consum de calor més important. Llavors, tenint en compte la biomassa forestal disponible i la demanda potencial, ens trobem que aquesta biomassa forestal podria cobrir el 82% de la demanda. I per cobrir el 100% necessitaríem dels altres tipus de biomassa, com pot ser el subproducte de la indústria de primera transformació. I finalment, la Noguera, en aquest cas la biomassa forestal primària ens surt que podria satisfer només el 17% de la demanda, i sumant-hi els altres tipus de biomassa cobriria el 72% de la demanda. Aquí no és tan destacable la quantitat de subproducte d'indústria i d'altres tipus de biomassa tampoc. I ara sí, finalment, l'àrea de la Ribera d'Ebre i Priorat, aquí la demanda potencial és de més de 8.000 tones i la biomassa és de més de 10.000 tones, de manera que amb la biomassa tindríem prou per satisfer aquesta necessitat. Llavors, com us comentava, l'ús de la biomassa com a font d'energia doncs és important per la creació de llocs d'ocupació, això també ho hem estat quantificant. A partir dels estudis que hem estat fent, doncs que per la mobilització de 10.000 tones de fusta verda, això sí, acabada de tallar, es genera entre 23 i 24 llocs de treball. Això entre llocs de treball directes i indirectes, que els directes estaríem parlant de 11,5 llocs de treball i els indirectes de 12. Llavors això, en les diferents àrees estudiades, ens dona com a resultat que de llocs de treball directes en tindríem 221,
d'indirectes 232, de manera que els llocs de treball totals estimats serien de 453 llocs de treball. Llavors, què entenem per llocs de treball directes i llocs de treball indirectes? Els llocs de treball directes serien els més relacionats amb la gestió forestal, tot el que és planificació, inventari i organització, el que és l'aprofitament forestal, tallada, desembor, reunió de les restes, el propi estellar, el transport de la resta, bueno, el transport de la fusta o estella, l'organització i gestió del centre de logística i el transport de l'estella i subministrament al client final. Fins aquí serien els que considerem directes. I llavors indirectes doncs, hi hauria tot el que és manteniment i reparacions del maquinari i transport, enginyeries i consultories per la viabilitat dels projectes, fabricació, distribució i manteniment de calderes, tot el que és la construcció de la sitja, de les rases que siguin necessàries o de l'obra civil que sigui necessària per reinstal·lació i també tot el que és recerca i desenvolupament de tots aquests processos. Bé, llavors també us comentava que en aquestes àrees estudiades vam estar fent diagnosis municipals. Això vol dir que anàvem en els ajuntaments que estaven interessats i anàvem per part d'un enginyer industrial, anava a veure els seus equipaments, estàvem analitzant tant el que és ajuntaments, escoles, llars d'infants, biblioteques, piscines, vestidors de camp de futbol o de pavellons, val? I els analitzar respecte al que tenen actualment, el combustible i l'instal·lació que tenen actualment, si posar una caldera de biomassa els hi suposaria doncs, un estalvi econòmic i per tant doncs, econòmicament viable i també que tinguessin l'espai suficient per poder posar la sitja i tota l'obra necessària. Val? A grans trets vam analitzar 43 ajuntaments, que això suposava més de 100 equipaments. Llavors, a grans trets, els resultats que ens donen és que un 55% dels equipaments analitzats els hi sortiria una amortització inferior als 10 anys. Val? De tots aquests equipaments, de manera bastant clara, els que tenen una amortització més ràpida i que per tant són molt interessants és el tema d'escoles i piscines cobertes, lògicament. Val? Això, en aquests casos, es donen amortitzacions de 3, 4 anys i amb estalvis, evidentment, molt, molt importants. Val? Quins són els equipaments més viables? Doncs aquests que us comento i tots els equipaments amb consums importants i constants, això és important, i equipaments on es substitueixi el gasoil o el GLP. Val? Llavors, quins són els que són menys viables? Equipaments on funcionen amb climatització amb splits, equipaments on només necessitem aigua calenta sanitària, per tant, vol dir que són equipaments amb un consum de calor poc important, val? I llavors també equipaments en gas canalitzat. La biomassa és més difícil que pugui competir amb equipaments en gas, però no vol dir que, depèn de quins casos, també puguin sortir molt bé els números. Val? Vull dir que això sí que és una cosa que s'ha d'analitzar molt, molt cas per cas.